De matinada en truquet, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill que no és aquí, des adormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetllava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Amarat ben poc cansat de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromès n'estava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? I que per la por i cada nit s'agitava i li venia un tremolor. També en un truc a 39 i què volen aquesta gent que truquen de matinada? Encara no ben despert, ja sent viva la trucada i es llença pel finestral a l'asfalt d'una volada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Els que truquen resten muts, menys un d'ells pot ser el que mana, que s'inclina al finestral. Darrere xiscla la mare. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Resistim i persistim des del carrer i des de la ciutadania, el poble. I un exemple d'això és Meridiana Resisteix, que porten 1000 dies. No sé si sabeu que fa 1000 dies que Meridiana Resisteix es troben Fabra i Puig a Meridiana i es troben per reivindicar l'1 d'octubre i per defensar a tots els imputats i a tots els represaliats. Per celebrar-ho han convidat la Balas, Serradona, Pepe Fajula, Manel Barceló, Òscar Valdés, i ens conviden a tots a participar-hi. Catalunya viurà 1000 anys més. Meridiana resistirà 1000 dies més i 1000 més. Et necessitem sempre, però encara que sigui per un dia, vine a Meridiana.